Bona gent, al final m'he animat a reagafar els vídeos que tinc guardats dels directes de Twitch i editar-los una mica així, retallant tot el que és la palla del Twitch i deixant només el que és la recepta, perquè així si voleu, si us fa gràcia cuinar algun plat o així i voleu consultar més ràpid, serà més pràctic per tothom. I així jo els tinc guardats a YouTube i mira, ja ho tinc allà un racó i mira, ho tinc com a record. Però com que el retallar queda tot l'àudio tallat i no tindria cap sentit, no té sentit com queda, us ho comentaré el vídeo així en veu i aniré explicant el que faig i anirem cuinant, vale? Vinga, va, som-hi! Vale, va. Pues avui farem la truita de poma i bri i per començar agafem uns allets, res, és per donar una mica de gust, és només mira, aquests són els alls del meu hort, que ho he estat explicant, i laminar els alls, és un gra petit o així, tampoc massa all, I bueno, de moment els lamino, els deixo aquí preparats i començo a pelar la ceba, per no tenir-lo saltejant tant de rato. Agafo la ceba i la tallo a la brunesa, la tallarem a deuets petits. Ja veureu que està tallat. No és microbrunesa, simplement és uns deuets, uns quadradets. Mira, veu, així com aquesta mida. I començo a tallar-la i quan en tingui una detallada, després, veus, preparo la cassola amb una mica d'oli. És una cassola que ha de tenir tapa, ha de tapar una mica bé. I posem bastant d'oli així per putxar i ara sí, engego el foc fort i poso els alls. I mentre s'acaba d'escalfar així, acabo de tallar la ceba i un cop els alls comencin a ballar, baixo el foc una mica i afegeixo tota la ceba. Tot el que he tallat ho afegeixo dintre, el foc mig. Jo la meva placa és de 0 a 9, però ho tinc al 6 o així. Posem un bon polsim de sal perquè deixi anar aigua i es potxi, tapem i deixem que vagi putxant. Vale, ara agafem la poma, li trec el cor i jo la deixo amb la pela mateix. Com que les rento, ja tan punt la compro, la poso amb aigua amb lleixiu, la deixo un rato allà així i està neta. O sigui que faig servir la pela també. La tallem a deuets, igual que la ceba, i el mateix, El fiquem, el posem a dintre la ceba i l'anem remenant una mica, deixant que potxi. Hem d'aconseguir que es vagin integrant tots els gustos, que la poma deixi anar tot el seu sucre, tots els seus gustos. Mentrestant agafem la mica de carbassó i també igual, el mateix, tallat a quadradets petits i a putxar cap a dintre. Més o menys ho deixo putxant uns 20 minutets, anar-ho remenant, així. Si veieu aquest directe, mentre esperava que es putxés vaig estar fent una amanida calabresa, que val molt la pena. Jo us la recomano. Mira, veieu aquí es veu a davant, que és tomàquet i tomàquet mozzarella, alfàbrega, està molt bona. Si voleu passar per Twitch, el directe encara hi és. Aquí ara ja tenim la ceba, la poma i el carbassó que ja es van putxant, veieu que ja ha agafat que queda així més tovet, va agafant ja textura més putxada, ja ha deixat anar tots els sucres i el que faig ara per recuperar-los és pujar el foc a tope i quan ja està ben calent tiro un raig de vi ranci, tapo la cassola i així el vi ranci s'evapora i tota l'aroma que deixa anar, com que està tapada, aquest primer moment de vapor encara agafa més, res, xerbotem i obrim la tapa i esperem que s'evapori tot l'alcohol. Vale, aquí comencem a batre els ous. La truita aquesta la vaig fer de 5 ous, que no són de les meves gallines, ojalà, és el que em falta per tenir unes quantes gallines. Però bueno, res, batre els ous i no hi posem sal, Jo no salo mai, el que són quan faig la truita, sempre salo el que, és a dir, en aquest cas seria la poma i la ceba, però a l'ou no hi tiro mai sal. Ara agafem el bri, fem uns taquets de bri i la cassola l'havíem deixat a foc baix, foc molt lent, la pugem una mica i tirem el bri. I és qüestió d'anar remenant el bri fins que es vagi fonent i acabar fent com una massa, com una pasta, el que és tota aquí ho veureu poder.
tot el que és la poma, la ceba punxada, el carbassó, amb el bri, acaba fent com una massa. Bueno, veieu que aquí ja queda tot lligat. Doncs ara agafem i tal qual, amb tots els suquets a la cassola i tot, ho posem a dintre l'ou, a dintre l'ou batut, i ho remenem ben remenat, que quedi tot ben impregnat d'ou. Agafem una paella, jo agafo una paella bastant petita, perquè m'agrada que la truita quedi alta. És a dir, clar, com més petita és, més alt queda. Si és una paella molt gran, et queda una truita molt planera, saps? Amb poc volum. Poso una mica d'oli, just perquè no s'enganxi, una bona paella antiadherent, perquè si no, a vegades és un drama, Al moment de girar-la, si t'enganxa la truita és un merder. Doncs això, poso tot l'ou amb els ingredients a dintre i ho vaig remenant al principi, que es vagi, així es va quallant, la part de sota es qualla i amb la pala el vas remoguent, així es va quallant per tot i al moment de girar-la, si no ens quedaria molt líquida de sota i de sobre estaria feta, saps? I al girar-la es vessaria tota. En canvi, així se la va remenant, es va quallant una mica per tot arreu i és qüestió, encara que no acabi d'estar feta, jo prefereixo girar-la 2 o 3 vegades i anar controlant-la, que tampoc saps mai bé si estarà feta, si no està feta, però és qüestió ara la vas girant i fins que trobeu el punt. A mi aquesta, veieu, aquí quasi poder si l'hagués deixat aquí, i aquesta va quedar pel meu gust un pèl massa feta, però això ja cadascú s'ho trob. Si us agrada que quedi sucosa, molt sucosa per dintre, tendra, veieu, aquí la vaig deixar així, jo vaig fer l'altre costat una mica, però potser pel meu gust l'hagués fet una mica menys, però bueno, la idea això ja cadascú, el punt de la truita. A més és molt complicat sempre trobar el punt exacte. A mi m'agrada que quedi un pèl sucosa de dintre, saps? Molt tova. Però bé, va quedar molt bona. Ara aquí en tallo un trosset i es veu que es veuen els trossets blancs de formatge, la poma, el carbassó, estava molt bona. I vaig posar un pèl massa poca sal, però això també va a gustos. Després, depenia de la truita. Bon profit, gent. Depèn de si a vegades queda molt gruixuda, queda un poc... Si no hi ha molt de... A més, perdó, Està boníssima. A més, hi notes de seguida el gust del vi ranci, que no t'ho esperes, que aquell aroma que et ve de... I dius, que això està boníssima. Pues res, gent, espero que us agradin aquests tipus de vídeo i aviam si m'animo a anar-los a fer. Va, una abraçada, ens veiem a Twitch i us deixo els ingredients a baix de la descripció i el meu Discord on vaig penjant tot el que faré, els ingredients del que faré i el que tingui en ment. Vinga, gent, una abraçada, ciao!